l'Institut Català d'Oncologia aposta per unes cures especialitzades i personalitzades a les necessitats del pacient i de la família. Quan una persona és diagnosticada de càncer, la infermera referent la seva patologia l'acompanya durant les diferents fases del procés assistencial, educant, resolent dubtes i facilitant la gestió de les proves i dels tractaments. Les infermeres referents de les unitats funcionals informem sobre els membres de l'equip, proves, circuits i visites i els recursos disponibles a l'hospital i a la comunitat. Formem part d'un equip multidisciplinar de professionals aportant el coneixement de les necessitats del pacient i la família per establir el pla terapèutic. La infermera coordina proves, visites i tractaments per facilitar que es compleixi el pla de tractament acordat en el temps indicat. Ajudem a entendre les diferents opcions del tractament perquè la persona i la família puguin prendre la millor decisió, d'acord amb les seves preferències i circumstàncies. Valorem les necessitats físiques, emocionals i socials. Amb aquesta valoració i els possibles efectes secundaris del tractament, establim un pla de cures adaptat a la persona. Aquest pla de cures implica intervencions pròpies o sol·licitem l'assistència d'altres professionals específics per problemes complexos. Proporcionem educació per la salut a cada fase del tractament per saber cuidar-se i saber en quins casos s'ha de consultar. El nostre objectiu és treballar en equip per augmentar la supervivència de les persones amb càncer i millorar la seva experiència. Aquest any, que celebrem els 25 anys, l'Institut Català d'Oncologia posa en marxa el programa de certificació de pràctica avançada, amb l'objectiu de seguir empoderant i fer créixer unes cures de qualitat.